Què passa, ex? Benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de YouTube. Avui me'n vaig a pescar amb el barco d'en Pau. En Pau no sortirà perquè no vol, però us presento la tripulació, vale? Que ve avui. Hi ha gent que en sap, jo no tinc ni idea de pescar, però ni idea. Però mireu, en Miquel. Miquel. Hola, com va? Tot bé? Què, Miquel? Tu saps pescar, oi? Depèn del dia. Depèn del dia. Sí, dies no, dies més, dies menys. Però pescarem avui algo. Sí, avui pescarem un borinot. Un borinot de pa mi mig. Ja Uah, veureu. flipareu. I també tenim l'Operis. Què passa, l'Operis? Bones, lo Fran. Com va? Bé, així estem, fent que pesquem. Tu saps pescar? No, bueno, un poc més que el Miquel, però ja està. Bueno, això anirem a pescar ara que arribi a la Pau. Pau. Per allà ve en Pau. Per allà ve en Pau. Ara ho veureu. Res, sortirem amb el barco. Mira que havia compita. Sí, Pau. Va amb moto, en Pau, mola que t'hi cagues. Sortim amb el barco i ficarem a gravar i us ensenyarem com pesquem i com d'això, que no tenim ni idea, vale? Hem arribat al puesto on pescarem, que és super llunyà a la costa, obvi. Si vas en barco és per anar a prendre pel sac de lluny. I el tema és que fot un vent que flipa, l'escoltareu aquí a saco. I ja estan ells pescant, a mi no m'esperen. Veieu que lluny estem? Està super lluny, Has vist o no? Quina vergonya. Pau ja està pescant. L'Operis també. I amb el motor del barco fot una escandalera això que flotes, però aquí com l'emparàs està bé. I aquí entren barcos, mira quina pajarera, tu. Porta unes pajareres que flotes. No miris, tio. Tu ves aquí. Porta un quico, bé. Què, Miquel, ja has pescat, en sèrio? Oh, vaya bicho, tu. Però què és això, tio? Gordo gran. Hòstia. Què és això? Tope de totxo. Una donzella, però tope de totxo. Tio, si acabem d'arribar per allà. L'indultarem, pobreta. Bueno, Miquel, explica'ns, què estem fent avui? Com pesquem? Bueno, jo estic fent un poquet de microjigging, uns sabiquis, per pescar morralla, bàsicament. En si surt qualque peixet i almenys passant la tarda. I jo què haig de fer? Per posar-te a pescar, Fran. Vale. Fa un fred que flotes. La moguda és que bufa molt de vent, de ponent, d'allà, de la terra, i ens porta cap a dins de mar. I llavors per això ens allunyem, perquè així ens tenim una miqueta de refugi del vent i més o menys està bé. Però ja estem fent una remuntada, perquè aquesta es diuen de pescar a la deriva, que és com s'arriba a un lloc, tu pares motor, tires canya i deixes que el vent i la corrent et porti. I fem això. Però és que això, jo què sé, saps? Quin pal. I ara estem fent una remuntada, que ens anem acostem aquí a prop, a costa, esperem. Aquí ja ens surten coses i mirem, tirarem, si pesquem bé i si no també, vale? Ja podrien ser de mar menjar. He pescat un serrano així amb la meva canya blava i ja m'he cansat perquè fot un vent que flipes, tio. Això s'està super malament. Hi ha una deriva que flotes. A veure, Miquel, explica'ns. Què has pescat tu? He pescat un serrà i una donzella que ho podeu veure. I ja està. I tu, l'Operis? Jo no he pescat, però no he perdut jigs. Bé. Està bé. I en Pau no ha pescat res, però en Pau no dirà res. Sí, he pescat He un... pescat un serranito molt petit. Un serranito. Serranito no és un bocata? Sí, del fin montadito. Sí, sí. És un bocata amb serranito, tio.
si escolteu alguna no, però m'és igual, és el que hi ha. Mira, això és un jig, saps? Aquest no té am, però això va amb un am d'aquests, aquí, o un de 3 aquí, i jo el que li faig li fot un tros de gamba, saps què vull dir? O sigui, això m'ho podria menjar i està tot de bo, però inverteixo en treure un peix que no pescaré i se'n va a la merda tot. No sé si m'explico, no? M'interpreteu, m'enteneu o no? I la pescar és això, perdre diners, tio. Això vol una pasta i això... Tu. Això, tio. Esto vaya tocho. Aguanta, tu, una jurela, tio. Tu, que això sí que és... Tu, això sí que està bo. Aguanta, Pau. Això és una jurela, no? Què és això? Jo què sé com es diu això. Un sorell normal. Quina merda. Aguanta, Pau, tio. Això tu menjaràs, no? Proteïna, Proteïna! Mira, Pau, saps què podem fer? Mira, fica el peix molt a prop de càmera. Així o quan Així, amb el braç estirat. Aquí, i així em sembla que sigui molt més totxo. Saps què vull dir? Sé lo que vols dir. Mira quin pedazo de peix que ha pescat el meu col·lega en Pau, tio. Mira, mira, mira. Fa 3 cops el seu cap. Muchíssim. Flipa, Molt bé. Quin mal, tio, de títol, està bé, no? El noto com si tuviera 4 ploms de 80 grams en el dit. Mira quines són els... Tu, què portes, Miquel? Tu. A veure. Vaya bicho. Mare de Déu, tio. Mira. Olo. Tu què és? És un peix rosa. És rosa. Uah, pedazo de... pajel? No ho sé. Pàgara. Pedazo de pagra, no? Vaya peixot. Mare Mira, de Déu. fica'l molt a prop de càmera, així sembla que sigui més gran. Uah, xaval, tio, fa 2 cops i mig al teu cap. Mare santa, que de grana. Hòstia. Menos mal que has venido, Miquel. Tanta sort de joia en Pau. Sí, Joan, portes? Portes o no portes? Què portes? Algo. Una sèpia. Què dius, Loperis? Tu, això és més totxo del que... Això és totxo, Sí, agafa'l. Agafa el salabre, sí. Mira, però tu, recull tranquil, tio, on te vas amb aquesta violència? Ah, que és furtat. Ah, perquè m'he robat. Te vas, tio, amb el pes robat, tio. Tu, que me'n vaig. Perdoneu. M'ha emocionat. Hòstia, Peri, que has pescat, tio. Mira, ja s'han anat. Vinga, va a l'aigua. Perquè la gent digui, En compte de menjar proteïna, la tirem a l'aigua. Tu. L'agafa el tio, no tinguis por, tio. Para. Uah, xaval. Com ho veus, Pau? Quin fred, A veure, Pau, això? Què és això? Una barracuda. Mira quina boca té, Fa por, M'ha xapat, això. Sí, m'ha xapat mentre que... Ui, no em foc aquesta Vaya a merda. tirar, Fran. Sí, tira a l'aigua. La tiro a l'aigua, Sí, tu la vols? No. Petita. Adéu, barracuda. Miquel, on te'ns portes, Miquel? Hi ha anats els pets. Els pets. Sí. Això és un grup de música en català. Un molt bon grup. Està bé. Són d'aquí al costat, es veu. Sí? De Constantí o Constantí. No, jo no sé on és això. Sí, no sé tocar, Miquel. Pues bueno,
no t'estem plegant ja. Ara diu que faran curri en un barco, i sabran, es veu que és com tirar algú i anar navegant així lent per costa i acabarem el vídeo. Què pescarem? No ho veureu. Per això us heu de subscriure, activar la carmanyola i això de youtubers i de més. I això, així que aquí s'acaba aquest vídeo. Fins al proper vídeo, espero que us hagi agradat. Si no, tant me'n fa. I res, saludeu, acomiada't. Adéu, bona gent. Adeu. Bueno, ja hem arribat a port, ja hem acabat de pescar. Ha anat bé al final, hem pescat calamars. Us penseu que us deixaríeu sense veure els calamars? Se'm veu la cara ara, moderadament, no? Calamars, Va de bitxos, A veure, que no es veuran, no? Tens llum aquí, mà? Sí. Això és una moguda, Plas. Uah, xaval. Vinga, calamars, tu. Avui sopem calamar i jurel. I sorell, Un calamar i un sorell sopem, Doncs bueno, família. Ara sí, si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li like i de més i després veurem al proper vídeo,